Benvinguts a tots i a totes a este ple ordinari de mes de juliol. Primer que jo presidisc, m'agradaria que transcorreguera els mateixos termes que han passat fins ara al llarg d'esta legislatura. I bé, el primer són les 8:03. El primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació dels actes de les sessions. En primer lloc, perdoneu, disculpar a Ismael, el regidor del Partit Socialista, Ismael Jimeno, que m'ha dit que no pot vindre per qüestions laborals, que quede constància. I el primer punt seria l'aprovació dels actes de les sessions anteriors, dels plenaris del dia 27 de maig, del dia 6 de juliol, del 13 de juliol i n'hi ha una del 29 de gener, pot ser? Sí. I del 29 de gener. No sé si algú té alguna cosa que dir sobre els actes. Joan? No. Carles? Se donen per... No, vots a favor. Vots a favor? Vale. El segon punt d'ordre del dia és la proposta al ple de la periodicitat de les sessions ordinàries. ¿No se oye? Pues grito un poco más. Es que tampoco es que tenga una voz muy alta. Decía que el segundo punto del orden del día es la propuesta al Pleno sobre la periodicidad de las sesiones ordinarias de los plenos. Hasta ahora se feien de manera bimensual, cada 2 mesos, i la proposta que portem este nou equip de govern és celebrar les sessions ordinàries una cada 3 mesos. És una proposta que permet la llei. Considerem que és la potestat de l'equip de govern i considerem que aquesta és una manera de funcionar adequada per a lo que és el poble i les seves necessitats. S'ajusta també un poc a les necessitats o les possibilitats de l'Ajuntament en quant a funcionaris i treball. En qualsevol cas, també hem vist que hi ha molts plens extraordinaris que tenen un punt o 2 punts que es toca, millor inclús se solapen en els plens ordinaris, i d'altra banda, per descomptat, deixar clar que donarem i deixaríem tota la informació a l'oposició quan la demani. A més, també intentarem sempre que siga en temps i forma, cosa que fins ara no passava. Per la nostra part, aquesta és la proposta. Sempre mantindrem que siga a les 8 de vespre i mantindrem que siga el dimecres, l'últim dimecres de mes. Obric un torn de paraules per a que el Compromís primer parli. Jo no he tingut accés ni en temps ni en forma a la documentació i en la convocatòria ple tampoc. Avui és el primer dia que he pogut accedir a tota la informació. Aleshores, donat que ni en comissió ni en ple he tingut accés a aquesta informació, pense que això pot ser assumpte de nul·litat i seria més important, antes d'anul·lar aquest acord o qualsevol altre acord per aquesta qüestió, que votarem si se queda damunt de la taula l'assumpte. Antes de donar pas a la resta de portaveus, sí que m'agradaria dir 2 coses. D'una banda, que la resta de regidors hem pogut accedir. En tot cas, no és una qüestió de falta de transparència o de falta d'interès en la informació, perquè la resta de regidors hem accedit. No crec que sigui un problema de no tindre la vostra informació perquè nosaltres no la facilitem. Això per una part. I per l'altra, jo també reconec la serenitat a l'hora de fer les coses, però és el que hi havia. Hi havia convocada una comissió informativa i havia convocat ara un ple, perquè és com està establert, i el que hem fet nosaltres és complir en els mandats del ple.
Respecte a això, és el que hem de dir. Si la resta de regidors, tots, hem accedit, no és una qüestió de falta o de voluntat nostra. De tota manera, dono un torn de paraula també a la resta de partits. Estic demanant al senyor alcalde que se vote el tema se quede damunt de la taula. Se vote si se queda damunt de la taula o no se queda damunt de la taula. Bé, però abans de votar jo puc donar-los a veure ells què opinen. Vale. Pues això, Que se quede damunt de la taula el tema perquè ni jo ni tres regidors nostres hem tingut accés a la documentació. No sé, demòcrates que... Bé, jo penso que en el primer punt que la informació la diu ja molt clara a la llei, des de sempre. Els menys de 5.000 habitants poden fer els plens cada 3 mesos. Este és un tema que el tenim clar, un tema que portem, que volem que les sessions siguin plenàries cada 3 mesos. I a banda, per mi, no se deu de quedar damunt de la taula, però suposo que se deu de votar també, segurament, el que demana Joan, que se quedi damunt de la taula. Aquest micro no sé. Sí que hem pogut accedir a la informació, però igual que sempre hem accedit, no sé per què el problema este és nosaltres, però, i sí que no tenim ningú problema en que siga cada 3 mesos, ja defenderem en el seu dia cada 2 quan estigui un govern en minoria, doncs ara cada 3 mesos pensem que és prou considerable, ja que veiem que en els altres plens n'hi ha molts pocs punts a tratar cada 2 mesos. La próxima vez pondremos micrófono. Ponemos altavoces y ya está, la próxima vez. Partido Popular. Bueno, confirmar que efectivamente el acceso a la documentación, por lo menos en nuestro caso, sí que ha sido posible, y de hecho también lo fue incluso en las comisiones informativas que la semana pasada. No sé si es una cuestión técnica o no, y si puede actuar a este punto al pleno. Sobre la periodicidad, pues obviamente votaremos a favor. Creemos que con la nueva constitución del equipo de gobierno, con todos los concejales que somos, con la transparencia que se entiende que ahora está formado por 3 equipos, pues creemos que una periodicidad de 3 meses va a ser más que suficiente. Entonces votaremos a favor. En tot cas, vistes les opinions dels partits polítics, anem a procedir a votar si se queda o no se queda això damunt la taula. Vots a favor de que se quede damunt la taula? Abstencions? Vots en contra? Vale, entonces no se queda damunt la taula. I procedim a debat d'aquest tema. Pues es el fruto que vol. Bueno, al votar la transparència, el primer element de transparència és que nosaltres no hem tingut possibilitat d'accedir a tota la informació, a la qual cosa i tota la resta d'assumptes, jo m'ho he tingut que llegir des de les 12 o les 10 i mitja fins ara, tot el ple. En comissió, exactament el mateix. M'alegra moltíssim que corrobore tot el que en el ple anterior tota l'oposició sí que ha tingut accés a la informació. Fins ara jo no he pogut. He comunicat a l'Ajuntament, a diferents funcionaris, que no podia accedir a la informació. I avui, des que ex público, m'han donat accés a la informació. Avui, reconec que avui, sobre el 10 mitja de les 11, he pogut accedir a la informació. Si hi ha la transparència que hem tingut al llarg de tota la legislatura, doncs hi ha que aplaudir, perquè jo, sense la documentació, no estic informat per a prendre ninguna decisió. Aleshores, m'alegra moltíssim que tota l'oposició, el que era antes l'oposició i ara s'ha definit de govern, diga que ha tingut sempre accés a la documentació. Jo, fins ara, no he tingut accés a la documentació. Dit això,
evidentment, la llei marca que se poden fer els plens ordinaris cada 3 mesos, però en política és que tinc un poc de coherència. Un poc de coherència per què? Perquè l'actual alcalde ens va demanar pràcticament en tots els plenos que volia sessions ordinàries cada mes. Per a què? Per qüestió de transparència, per qüestió de control del govern. Ara el control del govern, segons s'ha escoltat, va ser intern. Com són 3 grups polítics, en què després se controlarà l'acció del govern. I l'oposició, que som nosaltres, doncs imagina que ens quedarem a la foscor i cada 3 mesos ens enterarem d'alguna cosa. El criteri de cada mes era de vostè, no era meu. I ho repetia en tots els plenos, que volia cada mes. Bueno, uno pot canviar el criteri a la primera. Doncs també marca una miqueta quina és la seguretat que uno té en les seues conviccions i el que defensa, i per altra banda, aquests canvis de criteri també els analitzem des de fora. No estem d'acord, perquè si l'única acció de control va ser entre els grups que estem dins de l'equip de govern, no me sembla el més democràtic, no me sembla... és democràtic, evidentment que és democràtic, però és una democràcia de baixa qualitat. La democràcia d'alta qualitat te la dona quan des de l'oposició te poden fiscalitzar, te poden controlar l'acció del govern. Entonces, si voleu que cada 3 mesos, doncs fenomenal, cada 3 mesos, si tenim majoria. Estem en contra, evidentment. Demòcrates? Bé, és un tema que sí que és veritat, que se va fer de 3 passar a 2, i després de 2, hem vist que també la necessitat era, quan se portaven temes al ple, que anava molt ric, molt ric. Doncs n'hi ha molts pobles, també de cada mesos. No crec que n'hi hagi una intenció de portar i retrasar i deixar sense informar a l'oposició. És un tema de treballar cada 3 mesos i sempre l'oposició pot demanar, té opció tots els anys de fer 1 o 2 o 3 plens extraordinaris, més els plens extraordinaris que aniran sortint. La meva opinió és que és favorable. Ciudadanos. Res, nosaltres sí que hem de fer sempre el pleno cada 2 mesos, però també a la vista de lo que ha passat durant aquest any, que no n'hi havia quasi matèria, que n'hi havia un punt o 2 del dia, com a molt, en els plenos que hem vist, doncs també veiem que és normal fer-lo cada 2 plenos, cada 3 mesos, perdona. No és una qüestió ni de més ni de menys transferència, perquè l'accés l'aneu a poder tindre quan vulgueu, les portes de l'Ajuntament estan obertes. Això és coherència, ja que 2 mesos no n'hi havia prou matèria, doncs cada 3 seria algo normal, com se feia antes d'esta legislatura. Ramón. Lo primero, apuntar que durante el gobierno de Compromís el acceso a los expedientes en algunos plenos también se vio 1 o 2 días antes de la celebración del pleno. Yo entiendo que lo que puede haber pasado es un tema técnico que tenga que cambiar pues, con el cambio de rol que han tenido ustedes en estos días y no con una intencionalidad de no proporcionarles la información. Eso por supuesto. Respecto a la periodicidad de los plenos, es cierto, estamos reconociendo que nosotros defendimos la periodicidad bimensual, pero que esto estaba fundamentado primero en que se trataba de un gobierno monocolor, de una única formación política y pues pensábamos que teníamos que hacer una labor de control o por lo menos de estar informados de lo que estaba pasando pues con mayor frecuencia que la que se proponía. Durante el desarrollo de la legislatura se vio que tanto las comisiones informativas como los plenos en ocasiones carecían del contenido suficiente y así fue. Y eso es lo que motiva el hecho de que el nuevo equipo pues haya tomado esta decisión y nosotros votaremos a favor. Vale, jo m'agradaria dir-li
al portaveu del Compromís que el pleno es va convocar el divendres. Ha esperat avui, ara, per a dir-nos que no ha tingut accés. Podria haver-ho dit. Jo m'enteré ara. Jo m'he enterat ara. Entonces, això és el primer. Vull dir, si vostè ho haurà comunicat, jo, evidentment, jo crec que, com apunta el regidor del Partit Popular, jo crec que només té que veure una cosa en l'hàbit de funcionament, que la resta de regidors ja habitualment accedíem a la seu electrònica, a la convocatòria electrònica, vostès tenien altre tipus d'accés. Jo crec que és una qüestió més d'usuari que d'una altra cosa. No, evidentment, no hi ha cap intencionalitat en amagar la informació que està ahí publicada i que està així, i a la que té accés avui, com vostè ha reconegut. Després, parla vostè de coherència i de control i de labor. Doncs mire, jo crec que el que ha canviat són les circumstàncies. No sé si vostès estan en un govern de minoria i l'obligació de l'oposició és fiscalitzar-los i controlar-los. Ara mateix la nostra labor com a equip de govern serà governar i gestionar. I la seva labor, la seva obligació serà preguntar, controlar, demanar registres d'entrada, fer el que fins ara hem fet nosaltres i que vostè hi havia inclús mesos i mesos que no ens contestava. Intentarem que això no passi. Entonces, la democràcia de qualitat no la decideix vostè, la decidiran els fets en el nostre dia a dia. I jo no he sentit a ningú que diga que el control va ser intern, el control l'ha de fer vostè i el faran també els veïns en el seu dia a dia. Dit això, si vol un turno de rèplica vostè i si no passem a votació. Torno a dir, jo que vaig comunicar a l'Ajuntament el mateix dia de comissions que no vaig tindre accés a la documentació. 2 dies després vaig tornar a anar a l'Ajuntament per a comprovar i que verificaren que no tenia accés a la documentació. Ahir me va cridar el secretari dient-me que me posara en contacte en Gestiona i avui he aconseguit solucionar el problema en Gestiona. Ixa és la veritat. Jo no estic dient que vostè enganye. Ixa és la veritat. Ixa és la seqüència que se poden comprovar amb fets. Dit això, que és el tema de l'accés a la documentació i l'accés a la informació, si no està relacionat amb la transparència, poc li queda. Si no està relacionat amb la transparència, poc li queda. I si no està relacionat amb el control de l'oposició al govern, també poc li queda. Però podem donar-li 2 voltes als sistemes democràtics. Si l'oposició no té accés a la documentació i accés a la informació, la qualitat democràtica que tindrem serà de mínims, de baixa intensitat, bananera. És la realitat, no passa res. Vull dir, jo me'n vaig d'este ple molt tranquil, perquè la documentació que tinc és la que vaig aconseguir el dia de les comissions, que me va passar el secretari, i avui he tingut accés a aquesta documentació. I respecte a la tridimensionalitat, 3 mesos cada 3 mesos, per a què? Per a que puguen treballar més o per a que no puguen treballar més? Perquè si van a treballar mogolló i tenen mogolló de ganes de treballar, podem generar matèria suficient cada mes, vindrem i fiscalitzarem nosaltres des de l'oposició, perquè com diuen que tenen moltes ganes de treballar, generaran moltes resolucions i generaran molta informació i nosaltres ens faran treballar mogolló des de l'oposició i ens tindrem que posar al dia. Si el que diuen és anem a treballar i el que generem als 3 mesos vindrem i ho controlarem des de l'oposició, doncs sí, ho controlarem. Però això també penso que està justament en oposició a això de les ganes de treballar. És una opinió, i me dono compte que va ser la meva opinió contra la de tots, perquè se van repartint tots els portaveus de cada grup polític contestant-me a mi. I jo soc l'oposició, va ser l'oposició que més contestacions tinga de tots els plenos. Jo m'imaginava que simplement anava a parlar en el president, en l'equip de govern, però veig que vaig a tindre que debatre un a un en cada un de vostès. La meva posició és això. Però no vol democràcia? Doncs que parlen tots. Sí, que parlen tots. Si se pot donar la paraula a cada regidor, vostè el que mana i dirigeix el ple, està claríssim.
jo crec que el debat ja està... No, si el debat va llaure, i així podem estar 2 hores i mitja, jo contra tots. 2 hores i mitja jo contra tots. Passem a la votació. Vale. La proposta d'acord de celebrar les sessions ordinàries del ple municipal amb una periodicitat de 3 mesos. Seria l'últim dimecres de mes a les 8 i començarà en octubre de 2020. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vale. El següent punt del ple és l'expedient 452-2020 de reconeixement extrajudicial de crèdit. Torne al mateix d'abans. Demane que l'assumpte se quedi sobre la taula i se procedisca a votació perquè no he tingut accés a aquesta documentació en temps i forma i pense que si votem aquest assumpte sense tindre aquesta documentació pot ser causa de nul·litat. Tenia que votar-ho, no? Secretari? Vaig a llegir exactament què diu el ROF respecte dels assumptes que es poden quedar sobre la mesa. Concretamente el artículo 92 diu: cualquier concejal podrá pedir durante el debate la retirada de algún expediente incluido en el orden del día, a efecto de que se incorporen al mismo documentos o informes y también que el expediente quede sobre la mesa, aplazándose su discusión para la siguiente sesión. En ambos casos, la petición será votada tras terminar el debate y antes de proceder a la votación sobre el fondo del asunto. O sea, primero se tendría que pasar al debate, después votar sobre si queda sobre el fondo sobre la mesa y per últim votar el fons de la qüestió. Efectivament. Això és el que estic demanant des del minut 1. Ho ha tingut? Sí. Agraïsc al secretari que ho hagi puntualitzat exactament. Bé, de tota manera, este informe d'intervenció o estos reconeixements d'extrajudicial de crèdit de 2020 són factures que han aflorat ara, no en el període de partir del 13 de juliol. Són factures anteriors, del 6 de setembre de 2019, d'Antonio Aznar, factures d'Ertocar, de juliol de 2019, d'agost de 2018, crec que les té, no? Sí, no, torna a dir, les he vist a correcuita. Bueno, però jo crec que de la gestió de contestat són factures, segons diu l'informe d'intervenció, són de treballs fets que... Entenc el sistema. Que jo estic dient que no he tingut accés a la informació fins avui. Són factures de treballs realitzats que fins ara no s'havien pagat. És una qüestió tècnica bàsicament administrativa. És veritat que hem d'adoptar mesures per a que això ocorrega el menys possible i si voleu obrim un torn de paraules o si no... Procedim a la votació primer. Si votem, se queda en una taula o no se queda en una taula? Vots a favor de que se quede en la taula. Abstencions? Vots a favor vots en contra? Vots en contra? Vale, per favor. No, jo ja he explicat el que és. Són unes factures antigues que han aflorat ara, que han aparegut, que no s'han pagat i que s'han de pagar perquè són treballs que s'han realitzat. I llavors, com no hi ha crèdit consignat, n'hi ha que pagar-les. No és més. Si vostè vol dir alguna cosa... No n'hi ha res que dir en aquest tema, a banda que no he pogut analitzar aquestes factures, dona totalment la raó al senyor alcalde. Aquestes factures no apareixen perquè tenen que aparèixer, sinó perquè en la majoria de les ocasions les empreses de repent obren un caixó i apareix una factura i te la giren passat un any o passat 2 anys.
Sí que és de veres també que hem notat en l'Ajuntament, o notàrem en l'Ajuntament durant tot el Covid i tota aquesta crisi sanitària, que moltes empreses se dedicaren a retirar totes les factures, a veure on apareixien, i aparegueren factures molt rares de fa un any i mig i 2 anys i mig, que s'han prestat el servei i que l'Ajuntament té que pagar, punto pelota, ja no tinc res més que dir. Si s'ha prestat el servei i se reconeix que s'ha prestat el servei, doncs se paga. Molt bé. Parlem o voleu? Doncs vale. Se vota? Vinga. Això s'ha de votar o és un... Hay que votar. Hi ha que votar-ho? Se vota l'aixecament i l'aprovació de la despesa. Vale, proposta. Vale, la proposta és resoldre la discrepància, aixecar l'objecció i aprovar el procediment extrajudicial per un import de 8.391 euros dels crèdits que se detallen, que són aquestes factures. I aplicar el pressupost de l'exercici vigent és corresponent als crèdits. Vots a favor? Val. El següent assumpte a tractar és... A veure si està per unanimitat. La declaració de no disponibilitat referent al pla econòmic financer. Respecte a això, simplement... Torna a demanar que l'assumpte se quede sobre la taula, fa falta repetir-ho tot? Vale, que se quede per la taula, però donat que no he tingut accés a aquesta documentació en temps i forma i pense que no podem prendre decisions sèries sobre assumptes al voltant de 60.000 euros sense haver tindre accés a aquesta documentació. Vale. Vots a favor de que se quede en una taula? Ja? Vots a favor de que se quede en una taula este punt? Vots en contra? Abstencions ninguna. Bé, no sé si això hauria explicar-ho millor el secretari, però bé, en qualsevol cas s'ha produït una inestabilitat financera l'any 2019. La llei ens obliga a adoptar unes mesures correctores. És cert que aquest punt es va dur a terme, es va portar a un ple extraordinari en juliol. Alguna vegada presentada la moció de censura, es va presentar per moció d'urgència, extraordinària d'urgència. Això no ens va permetre tenir realment accés a la informació, perquè ningú ens va explicar quines eren les partides, ni per què eren, i per què eren aquestes i no altres, i per què aquestes quantitats i no altres. Després, una vegada, es va votar que no s'incloguera en el pleno este punt. També creiem que la situació de l'Ajuntament feia que no procedira i que aquesta decisió la prenguera un nou equip de govern, que era aquella moció de censura. Bé, ens hem reunit en els tècnics externs d'econòmics i hem decidit que la major part d'aquesta partida de 60.000 euros que hi ha que corregir siga de festes, perquè és la que en principi no s'ha de gastar, que no era una partida que estava inclosa en la seva proposta de liquidació, de declaració de no disponibilitat. I aquesta és bàsicament la situació. Estan així 60.000 euros corregits que ens obliga la llei a prendre i és la nostra proposta. Vostè diu que no l'ha estudiat, però també estava en
la comissió. Si vol, obrim un torn de paraula. Sí. Bueno, com bé ha comentat el senyor alcalde, esta proposta se va portar fa molt poquet al ple. És una proposta tècnica, no és una proposta política. La urgència estava argumentada perquè des de Secretaria d'Intervenció ens comentaren a l'equip de govern anterior que els plazos vencien i que simplement era ajustar-nos a l'estabilitat pressupostària en 60.000 euros. Per explicar aquests 60.000 euros és simplement que al final de l'exercici se fa la suma de totes les despeses i de tots els ingressos i hi ha un desquadre de 60.000 euros. I aquests són els 60.000 euros que avui en dia tenim que posar en el nou pressupost o del pressupost prorrogat, llevar aquests 60.000 euros. No té res a veure els 2 milions que comentàrem en la sessió de formació de govern. No hem deixat un forat de 60.000 euros. Això no té res a veure amb el superàvit de 2 milions que deixà el Partit Popular quan se n'anà del govern. Ho dic perquè en el seu discurs últim ho va comentar, que el PP se n'anà de l'Ajuntament de Massalfassar deixant 2 milions i Compromís molt deixa 60.000 euros de deute. Són xurres i són merines, i no mesclem xurres i merines. Aleshores, aquests 60.000 euros no té res a veure en tot això. No té absolutament res a veure. Dit això, nosaltres n'anem de l'equip de govern deixant 1.400.000 euros de superàvit extra pressupostari. D'aquests 2 milions famosos que sempre han estat molt bambant. Però bueno, ara no és el moment de comentar totes aquestes qüestions i ja vindrà el moment de que parlem d'aquests diners extrapressupostaris. Però aquests 60.000 euros que nosaltres ho portarem a ple perquè s'aprovaren, no se volgueren aprovar, no entenc bé per què, perquè els criteris són exactament els mateixos i m'imagino que hauran fet exactament el mateix procediment que farem nosaltres i és preguntar-li als tècnics quines són les partides que no s'estan gastant, entre elles les de festa, també m'he comentat el tècnic en aquell moment que no s'estava gastant i no n'hi havia previsió de gastar-la, i d'aquestes partides anant llevar tot el que se sap que no se va gastar i estalviar 60.000 euros per a tapar este forat, punto pelota, ja no n'hi ha més sentit. I aquest és el sentit. En aquell moment votarem a favor i ara tornarem a votar a favor. Volem ser coherents. És que en aquell moment votarem en contra i ara m'imagino que votaran a favor o potser les coses continuen igual. També seria divertit, no? Que nosaltres votarem a favor i tot l'equip de govern votarà en contra, doncs nosaltres ara votarem a favor, igual que votàvem en aquell moment. No tinc més que dir. Jo crec que ja l'hem explicat per què va votar en contra en aquell ple i no és una qüestió de coherència, és també una qüestió de coherència i em sembla molt bé que vostès votaran a favor perquè al cap i al fi jo el que vas dir i li torno a dir és que aquests 60.000 euros de deute o de dèficit que tenim ara és perquè l'equip de govern anterior en 2019 es gasta 60.000 euros més dels que tenia i ja està, és així de senzill. És així de fàcil. Procedim a votació. ¿Se lo propuesto de acuerdo? Si votarem a favor, doncs tornem a votar a favor. ¿Es esta? Sí, digues que en l'expedient hi havia dos, però que és de les... Sí, en l'expedient veureu que hi havia dues propostes, una que és la que se dugué al penúltim ple, però la proposta és la segona, que és la que fica exactament. El nom de la proposta és la que fica nueva propuesta RC por incumplimiento de estabilidad presupuestaria. ¿Vale? És això. Vale. Els acords són primer... Això no és. És esta. Bé, els acords són primer
declarar no disponibles els següents crèdits, i així s'estableixen. Segon, els crèdits declarats no disponibles queden immobilitzats i no són susceptibles d'utilització. La declaració de no disponibilitat no suposa l'anul·lació del crèdit, però amb càrrec al saldo declarat no disponible no podran acordar-se autoritzacions de despeses ni transferències i el seu import no podrà ser incorporat al pressupost de l'exercici següent. La reposició del crèdit correspon al ple de la corporació local. El present acord no pot ser revocat durant el present exercici pressupostari o fins l'adopció de mesures que garantisquen el compliment de l'objectiu establert, ni pot donar lloc a un increment de la despesa registrada en comptes auxiliars, exposar al públic l'acord adoptat en un termini de 10 dies, el present acord no pot ser revocat durant el present... Això crec que està ja repetit, i remetre còpia del present acord a la Subdirecció General de Relacions Financeres amb les entitats locals. Vots a favor de la proposta? Gràcies. Passem ara al següent punt del pleno, que és el vinculat a les retribucions a l'aprovació de reglament de control intern. Que és este, És més gordo que tingues. crec que me has llevat tu. És este, no? Este és. Bueno, així igual, no hem tingut accés a la documentació i a més per lo vist és un expedient llarguet. Bueno, és bàsicament un text legal, però bé. Vots a favor de que se quede la proposta damunt la taula? Vots en contra? Quan me digues. Bé, este punt és bàsicament també un punt administratiu. Això és l'aprovació, el que toquem a ple és l'aprovació d'un procediment per a facilitar els processos. És una cosa que està demanada per la Secretaria d'Ajuntament d'Intervenció per a alleugerir tots els terminis, la manera de treballar i també per a complir objectius i un poc per a deixar clar als treballadors que en cada expedient que han de fer, que demanar, que ha de constar i un poc anar a aquesta transparència de la que abans parlàvem. És a més una proposta que està establerta al reglament de control intern, que és un Real Decret 2017, si no m'equivoque, i bàsicament és una qüestió per als treballadors de l'Ajuntament per a donar seguretat i tranquil·litat als procediments. Si vostè vol... Bueno, primer no hem tingut l'accés a la documentació. Per lo que he vist, simplement és un sistema, un mecanisme que utilitza la pròpia Secretaria d'Intervenció per a donar-li major transparència, legalitat, control a tots els procediments interns, la qual cosa nosaltres en qüestió de procediments interns i control ens pareix molt bé. Tots els controls interns que tinguin les administracions per a que no n'hi hagi mangarrufes o gent que s'emporta diners. D'això els valencians saben moltíssim. Benvingut siga. I simplement tornem a lo mateix. Estarem a favor de tots els reglaments interns i externs, que l'oposició també tingui accés a la documentació. Torno a dir, internament, per lo vist, s'estan implementant molts elements que ens sembla molt bé. Externament, en el que ens toca a l'oposició, per lo vist, cada 3 mesos ens veurem en un pleno i ja veurem si tindrem la informació completa. Internament, espero que les coses funcionen bé i no se donen situacions com les han donat en
legislatures anteriors i ajuntaments que han hagut forats impressionants perquè no n'hi ha hagut ningú control de manera interna i n'hi ha partits que no sé, ja deuen tindre una llista interminable en la presó. Esperem que no se donen aquesta situació mai més. Si internament se controlen, perfecte. Perquè clar, els que estan a la presó, qui es controlava internament? Ningú. Ningú. Pues estem d'acord, estem d'acord. També li vaig comentar en el seu moment en comissió, que quan me'n vaig enterar també d'aquest expedient per damunt, que consideràvem també important que tots aquests sistemes que s'implementaven reconegueren en quin punt se trobava cada cosa, si s'havien obert ja els procediments i això també és interessant de cara al nou equip de govern, que se sàpiga tots els procediments de contractació que s'havien dut a terme i en quina situació se trobava cada un d'ells. No n'hi ha per la nostra banda ningú pero a aquest procediment. Vaig a dir-li dues coses. Vostè ha reconegut que el divendres en la comissió informativa tenia este document, aquesta informació, i vostè acaba de conèixer fa 5 minuts, que encara que no ha citat, ho ha dit sense citar-lo, el Partit Popular va deixar aquest ajuntament 2 milions d'euros. És més, alguns alcaldes i alguns regidors han intentat juzgar i no de bona manera, perquè no crec que ens tingui que donar classes al Partit Popular de la d'honradesa. Dit això, passem a la votació, per favor. No hi ha un segon torn? ¿Qué es? Sí, por favor. Bueno, primero decirle al señor Morant que me gusta mucho más esta versión suya, mucho más, que la que veíamos hasta ahora en la alcaldía. La verdad, está usted que se sale hoy. Ha empezado diciéndonos aquí que el nivel de transparencia democrática pues está poco menos que en función de sus problemas informáticos para acceder a la información. Nos ha dicho también que no tuvo acceso a la información cuando había una comisión informativa en la que ese mismo documento lo estuvo usted revisando y el que viene después también lo estuvo revisando. Es decir, está bien que esta nueva versión más divertida, pero no nos diga que esto es menos democrático porque usted tenga un problema de acceso. No nos diga todas las cosas que nos está diciendo, que es más divertido, ¿verdad? Yo me lo estoy pasando mucho mejor. Y por supuesto, y ya con todas las personas que han venido a ver el pleno, que les agradezco, pues que sepan todas las personas que tuvieron acceso a esto en la comisión informativa de la semana pasada. Tuvieron una copia en papel, la estuvieron viendo, o sea, no ha habido falta de información. Es que lo está diciendo en cada punto y también creo que es bueno que sepan que usted tuvo esa información. Entonces, pues digamos las cosas con exactitud, simplemente es eso. Per al·lusions, clar. Per al·lusions puc contestar-li. M'alegra que mos ho passem bé, s'ha divertit. Jo també. I li dono totalment la raó. Jo vaig anar a la comissió informativa i no poder accedir a la informació. Això és cert. I me la donà en paper el secretari. A tots. Però tenia que haver tindre amb anterioritat accés a aquesta informació. Vaig a una comissió a la que jo no tenia ningú paper. En aquesta comissió informativa se m'ha informat. Per això se va implementar en el seu moment, que ho farem nosaltres en el nostre equip de govern, com una mesura de transparència externa, no interna, externa. La nostra voluntat era comunicar a l'oposició totes les decisions que anàvem a tomar, a prendre en aquest moment, i crearem les comissions per informar a l'oposició que estiguera ben informada. M'alegre. Vull dir, ara m'alegre perquè és un instrument que jo vaig implementar que en algo m'ha beneficiat. Me vaig enterar en aquest moment. En aquest moment me vaig enterar d'aquest tema. No és una qüestió informàtica meua de l'ordenador, és que no he pogut entrar. No el meu ordenador. És que vaig anar a l'Ajuntament i des de l'ordenador de l'Ajuntament tampoc vaig poder entrar. No sé quin serà el problema informàtic, però no era personal, no és personal meu. No era personal meu. Però és així, la realitat és així. No és que jo a casa i he utilitzat 3 plataformes per intentar entrar, que ho he comunicat també a l'Ajuntament. El meu mòbil, la tablet i l'ordenador. La meva voluntat era estar informat i no he pogut.
Entonces tinc que dir-ho, clar, en cada punt tinc que remarcar-ho. En tot cas, jo m'alegre que quede clar que no ha tingut accés informàtic a la informació, però sí que ha tingut accés En paper. en paper. Vale? Si no, podem tornar com un segle per darrere. Ara anem a fer-ho tot en paper. Vale? No passa res. Ha quedat clar. Anem a fer-ho tot en paper. Anem a fer-ho tot en paper. Ha quedat clar en tot cas. Ha quedat clar. Anem a fer-ho tot en paper a partir d'ara. Ramon. Vale. No se procuraran hacer con Miguel en tren de 5 minuts i les rèpliques de 3. Bueno, avui sempre hem d'engraçar. No vull intervindre perquè Hem és rellevant que l'atacarem tots a ell i hem hem de fer rèpliques a tots, com ara li ha fet. No, però això hem d'anar engraçant un poquet. Però ara Xina, d'això, si volem ser de tal, doncs donem, que s'expliquen bé, si fa falta els 5 minuts que se fiquen. Jo li pregunto al secretari si a tots se nos ha comunicat per la seu electrònica i hem entrat tota la informació, si més en la plataforma se'ls havia comunicat o no, o ha tingut un problema informàtic, que per això se permet. I moltes vegades, quan hem tingut un tema d'estos, doncs he anat, o ve a dir-t'ho, o algú i diguem, fiquem-ho tot en paper. Però no sé si haurà pogut ser un tema d'això. Jo he entrat en la seu electrònica, entre en el meu tarde, entre en òrgans col·legiats i tinc tota la informació. I jo crec que els demés tenen que tindre igual, els demés regidors. No sé si esta vegada ha fallat alguna cosa, però potser té raó Joan i no hi ha hagut un error d'alguna. Bueno, va. Jo lo que crec és que el senyor Morant està posant-se la vena de la ferida, està parlant així de la foscor. Bueno, pues, quan tinga motiu per tindre foscor és que si vostè se pensa que este alcalde i este equip de govern estem intentant capar tots els ordenadors perquè vostè no tingui accés a la informació, me veig que és de, bueno, per això, perquè se ria un ratet està molt bé, però això és un poc més seriós. Però bé, ens agrada més este Joan Morant, ahí té raó Ramon, que l'anterior. Entonces, votem, no? Hem de votar, secretari? Sí. Val. Passem a la votació. Si vols llegir els punts de l'ordre de... Era este? L'aprovació inicial. Bueno. Sobretot els punts que hi ha en el pressupost per part. Són dos, no? Només. Després està la reproducció del reglament. Fes una cuenta sucinta de cada part. Bueno, la proposta d'acord és l'aprovació de l'aplicació en aquest Ajuntament del procediment de fiscalització i intervenció prèvia limitada per a municipis inclosos en l'àmbit d'aplicació del model simplificat de comptabilitat. L'aprovació inicial d'aquest reglament de control intern, en la seva modalitat de fiscalització i intervenció prèvia limitada, és del següent literal i llig tot el reglament, que no vaig a llegir, que són 20 fulles. La publicació de l'acord que s'adopte al Boletí Oficial de la Província i al tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament a la web municipal per tal que durant el termini de 30 dies hàbils, comptats a partir del dia següent a la publicació del Boletí Oficial, els ciutadans puguen presentar reclamacions. Seran formulades a la Secretaria General. En cas de no presentar-se reclamacions ni suggeriments, s'entendrà aprovat. L'acord definitiu o en el cas l'acord d'aprovació inicial se publica en el text del Boletí Oficial de la Província i que l'acord i el text de reglament es comuniquen a l'administració de l'Estat i a la comunitat autònoma. Vots a favor de l'aprovació d'aquest règim. El següent punt a tractar és el de les retribucions de la nova corporació. Aquesta la podeu estudiar? Anem al principi. Demane que l'assumpte se quede sobre la taula i se produïsca
a la votació perquè no ha tingut accés a la documentació en temps i forma i pense que vote en aquest assumpte sense tindre coneixements i pot ser causa això de nul·litat del ple o d'aquest acord. Vale. Vots a favor de que se quede el tema en una taula. Vots en contra. Es este, ¿no? Es que hay una discrepancia, este no es. Es el que va a hacer el primer. El percentatge correspondria per això. Vale, vale. Está claro. Els percentatges. Vale. Es este. Es ese. Sí, l'únic que Sí, sí. també s'havia de... Vale. Com diu que no té transparència, doncs així tenim les dedicacions i les retribucions. A veure, este punt és fixar, este acord és fixar el següent règim de retribucions per regidors amb dedicació exclusiva o parcial, tenint en compte que es tracta d'imports bruts anuals i en 12 mensualitats. Així fica 14, però són 12. Són 12. Vale. Álvaro Montaña Fontestat, una dedicació del 60%, 14.000 euros en 12 pagues. Virginia Juste Cortés i Carles Fontestat Muñoz, una dedicació del 50% i 11.704 euros en 12 pagues. Natacha López, Elisabet Gómez i Ramon Guillén, una dedicació del 40%, 10.640 euros en 12 pagues. Estos diners són la taula, havent partit de la taula que tenien vostès de dedicació del 40% de dedicació, que vostès tenien tots repartits un 40% de dedicació en 10.640 euros en 14 pagues. Nosaltres incrementem aquest salari perquè també anem a incrementar la dedicació i l'increment es produeix d'una manera percentual cobrant a partir del que vostès cobraven. Si vostè vol dir alguna cosa, és el moment. Pues ara, endavant. Anem al tema. Al tema. A veure, torno a dir, en comissió se me passa este paperet, diguem-ne, les retribucions del nou equip de govern. Immediatament li comunica al secretari que no tenia accés a tot l'expedient i li demana si darrere d'això n'hi havia un informe de secretaria d'intervenció en aquestes pujades de sou. I he de dir, també, atenent a la veritat, que el senyor secretari me passa el seu informe. El seu informe. El passa ell. Perquè jo no pugui accedir a la informació. Ell me l'ha enviat. No, és que no és molt graciós. Bueno, sí que és graciós. Ara me començaria a riure, perquè vostè justament, que ha estat pegant-li canya a l'anterior alcalde, que ha fet escrits dient que perquè se pujava el sou, que no sé què, que no sé quant. La primera mesura per via d'urgència que pren, que n'hi ha que dir que el sistema d'urgència és el menys transparent. És legal? Sí. Però com van de transparents, és el menys transparent de tots els sistemes i este ve per via d'urgència. M'imagino també caldria analitzar aquesta urgència. Sí, jo sé que tenen molta urgència de cobrar, ho tinc claríssim, tenen molta urgència i això és la urgència, evidentment, no és una altra. Està claríssim que vostès parteixen del sou nostre, igual que nosaltres partíem de l'anterior equip de govern i l'anterior equip de govern partia del Partit Popular. Vull dir, així no ens inventem ningú els sous, anem augmentant-los a mesura que anem avançant. Clar, que diga vostè això és com dissimulant, dir, no, és igual que vostès, estem igual que tal. Han augmentat el sou de les retribucions de l'equip de govern i de manera significativa, molt significativa. Primer element, l'han augmentat i de manera molt significativa, i segon element, que després passaré a analitzar, que és l'informe del secretari.
en el que nosaltres estàvem 4 regidors al 40%, és a dir, 40, 40, 40 i 40, que feien un total de no arribava a un sou i poquet, un sou i un poquet més de mig. Vostès estan quasi en 3 sous, quasi en 3 sous, no en 1, en 3. És a dir, s'ha utilitzat un procediment que és legal, però així no venim a posar en tela de juí la legalitat. Jo m'imagino que l'informe del secretari serà exquisit i de fet és exquisit, però han utilitzat els percentatges per on tindria que hi haure 2 alliberats, ara quasi n'hi ha 3. No, diran, no, és que és a temps parcial, però la parcialitat, si jo sume del 60, a veure, ho tinc per així, el 60 que està vostè, 50 els dos tinent alcaldes, entre dos fan un sou, 50-50 un sou, vostè 60, i cada regidor al 40, 60 i 40 ja fan el segon sou. Ja tenim 2 regidors en 40 i 40, 80, quasi 3 sous. Vostè ha defensat 1000 vegades i li ha dit a aquest senyor que el té ara en l'equip de govern, li ha dit 1000 vegades que estava així per cobrar, que l'únic que volia era cobrar, que l'únic que volia era viure com un funcionari. Bueno, això és el primer que s'ha manejat. Aquest és el primer tema que s'ha manejat. Bueno, a telita. I després, a mi, vostè m'ha dit 1.500 vegades quan cobrava. La meva nòmina. Si vol, la fotocòpia se la doni. Però té accés a ella. Li la demana un funcionari i la traurà. Li la demana un funcionari i la traurà. Jo 1000 vegades li cobrava que cobrava 600 euros. Li ho he dit 1000 vegades, ho torno a dir. De veres, per anar a la veritat, jo cobré 750 i una vegada les deduccions arriba a 600 euros. Això és el meu sou. Al final de tota la jugada, jo cobrava l'any 10.600. Vostè va cobrar 14.000. 14.000. Quan me criticava per el meu sou, posa davant de l'espill, se posa vostè davant de l'espill i se posa a criticar-se, tot el que vulgui. Però, bueno, no passa res, no passa res. Tenen la majoria i ho aprovaran. Tenen la majoria i ho aprovaran. Dit això, també, torno a dir, per mi, legalment, l'informe del secretari no té ningú punt. Des del punt de vista legal, no tinc que dir-li ni pruna. Políticament han fet la xuaeta. Han fet la xuaeta. I la tindran, i cobraran, i és més, jo li dono idees, perquè com estem divertits, en els pròxims pressupostos tornen a pujar-se el sou. Perquè, clar, en el que van a guanyar ara tampoc li queda molt arreglaet. Li dono una idea. Si ho vol fer, ho farà. Si ho vol fer, ho farà. Nosaltres, l'equip de govern anterior, cada un de nosaltres cobrava 760 euros. Vostès s'han disparat. S'han disparat. Més del 60% s'han disparat. Bueno, és legítim, sí. Políticament ho tindrà que defensar. Nosaltres estem totalment en contra. Totalment en contra. Pense que a la política no n'hi ha que vindre a guanyar diners. Jo, és la meva idea. I mai l'he tingut així. D'altres persones no ho pensen. De mi sí que ho pensen. D'altres persones no ho pensen. A la política no n'hi ha que vindre a guanyar diners. La política, si te retribuís alguna cosa, doncs fenomenal. I serà el nostre espírit, el nostre, el de l'equip de govern. 4 sous de 760 euros al mes. El vostre, este. I ese és el vostre espírit. No tinc més que dir. Carles, por favor, déjale el micro. Jo també demani que se quedara damunt de la taula. Jo ho vaig demanar. I vostè digui no, perquè si no se quedara damunt de la taula, això, doncs també tindrien pressa vostès per cobrar, segurament. Després dir que vostès cobraren, no sé, però cobraren per l'extensió del Partit Popular. Se va estendre en ells
i a les tindres 2, automàticament crec que per majoria simple ho aprovaren. Nosaltres som 6, hem pujat, referentment, què hem pujat? Un 20% referent a vostè, un 10% i jo, i els altres cobrem igual. Així pràcticament anem a cobrar, menys l'alcalde, tots més o menys igual, perquè després les supermunicipals se'ls anem a repartir. Jo no en tindré cap i les tindran i unes coses per altres quasi compensaran el meu sou. De dir si una cosa és cara o és barata, això és com en el mercat, com si ho va a comprar, jo què sé, peix o una cosa o altra, sap si és fresc, si és de llonxa, si és d'això, si és de l'altre. Què vol que li diga? El treball és el que farà. De moment, el que nosaltres estem treballant són pràcticament 4 persones diàriament en l'Ajuntament. Diàriament, damunt de tots els assumptes que estem fent. I, naturalment, això dona un fruit que si dona i se trauen les coses que se trauen, i això sou o això que s'ha augmentat, vindrà a ser barat, que és el que pensem i pensem que en el temps ho anem a demostrar. Que si... Jo demanaria que... Diu algú o alguna cosa? Jo demanaria silenci al públic. Vale, per favor, Israel. I, claro, te parlen i te tallen. Pues res més, dir que te torno a demanar que procurem portar els 5 minuts i els 3 de rèplica, perquè no se farà molt llarg, i després el tema és un tema que naturalment vostès se pujaran el 40% perquè eren minoria. Jo què sé el que vostès hagueren pujat si hagueren tingut majoria. O jo què sé si a l'altre pressupost de vostès en majoria hagueren això. Això és especular. Nosaltres intentarem, en aquests sous que hem ficat, intentarem aguantar-los. Potser quan entre altra vegada l'alcalde o el que siga, pot haver un augment o pot haver el que siga per la dedicació que dedique. Però en el de més, crec que estem parlant d'unes pujades que són relativament de 6 persones, però naturalment que se té que cobrar, se té que pujar un poc més al que vostès cobraven, això és precís, però no és ninguna cosa de l'altre món. Bueno, pues yo lo primero es hacer referencia a la alusión que hace el señor Morán respecto a que aquí viene gente a ganar dinero. ¿No? Si fuera por dinero, creo que ninguno, y les incluyo a ustedes, estaríamos en esto. Eso, pero en fin, no me parece elegante que haga esta afirmación. Por otra parte, recordarle que hace un año, cuando ustedes nos propusieron su forma de percibir las retribuciones, nosotros se lo facilitamos, nos pareció que es la forma en que ustedes quieren hacerlo, quieren ser solo 4, no quisieron dar entrada al señor concejal del PSOE, seguramente querían todas las áreas. No quiso él. Querían ustedes todas las áreas de gobierno para ustedes, porque él también se les ofreció, pero no quisieron darle entrada en el reparto de retribución. Ustedes sabrán por qué. Pero bueno, es bueno que lo sepan, sepa también el público. Por otra parte, también señalarle que en los presupuestos que usted no consiguió aprobar de hace un mes y medio, ustedes tenían una partida de 56.000 euros para Administración General y altos cargos, 14.000 por cabeza. No sé lo que iban a hacer con esa partida, pero bueno, es bueno también que sepa el pueblo hacia dónde iban ustedes. Y luego también pues tenían una partida por ahí de 18.000 euros para viajes. Pues bueno, también, sí, tengo aquí la copia para que usted la pueda revisar. Entonces, y seguro que el señor secretario o el señor alcalde podrá confirmarlo. Entonces, no nos venga con el rollo este de si aquí estamos repartiendo, o si aquí ha venido la gente a ganar dinero. Aquí hemos venido a lo que hemos venido. Muchos estamos incluso exponiendo pues nuestros trabajos actuales, porque esto nos va a quitar tiempo de nuestro trabajo. Podemos tener problemas en nuestros trabajos y hacemos esto por lo que lo hacemos. Y me parece de verdad que está fuera de lugar que usted sugiera pues que aquí se viene por dinero. No tengo nada más que decir. Res, sobre la mateixa línia de lo que ha dit Ramon, sols ja comentar, el que han dit tots, ja sols comentar que nosaltres en el seu dia sí que defenguérem més dedicació per part de l'equip de govern, per tant nosaltres és el que hem fet nosaltres en aquest moment, augmentar la dedicació i des de la vostra base salarial augmentar el que pertanyia a aquesta dedicació. Ja està, simplement afegir això.
Bé, jo, per últim, vaig a constar per el final. Vostè ha dit que intentem pujar-se-los, que tampoc se mos ha quedat molt arreglat. Doncs això, com diuen tots, així no venim ni vostès tampoc a guanyar diners. És més, perquè també vull dir-li, jo me quedé el 60% de dedicació perquè jo no vaig a deixar el meu treball. Igual que vostè. Igual que vostè. Respecte a... Jo no l'he criticat mai el seu salari. Jo el que he criticat és que no me pareixia oportú que hi haguera un alcalde cada dia, que era el que vostès han de fer. 15 hores setmanals, quan nosaltres anem a dedicar-li més temps a l'Ajuntament, més temps al poble, i ens pareix just que el que treballa cobra. És tan senzill com això. I respecte a la via d'urgència que ha dit sobre aquest punt, encara que vostè fa una interpretació a la seva manera, jo li vaig a dir que és també per transparència, perquè podíem no haver-ho dut a la comissió i seguir dur al ple. I el portarem a la comissió per via d'urgència perquè és l'últim dels temes que ens ha preocupat. L'últim dels temes que ens ha preocupat. Ho portàvem el divendres a la comissió informativa a pressa corrent perquè era el tema del que menys havíem parlat. Ja ho sé que a vostè li encanta, és un tema que a vostè li agrada molt, la demagògia sobre que venim així a guanyar diners, a robar i companyia. Però això ho ha dit antes. Per l'amor de Déu, això robar... Però li dic que portarem de via d'urgència el divendres perquè és l'últim dels temes que ens ha preocupat. Estem dedicant-li a altres coses que realment ens agraeixen. Dit això, li dono l'oportunitat que torni a parlar i votarem. Bueno, li agraïs que me doni la paraula perquè tornem a ser un pleno un poc raro, no? És dir, tots interpel·lant-me a mi, és divertit, aleshores, bueno, tindré que contestar com quan era alcalde 1 a 1. Bueno, gràcies Higinio, vull dir, ha sigut la postura, la de vostè, la més sincera de tots. Nosaltres defensàvem això i ho hem fet, punto pelota. Li ho agraeix. En política n'hi ha que ser com a mínim sincer i no defensar una cosa i després la contrària, que així n'hi ha alguns que han estat pegant-li canya i canya i canya i canya a aquest anterior alcalde que li han dit de tot i ara de repent han girat la tortilla i estan en el costat contrari. Però bueno, ja s'aclariran entre vostès de manera interna en el vostre equip de govern. Jo estic ara en l'oposició i com que estic en l'oposició, entre cometes, denuncio aquestes situacions. Contestant-li a vostè, n'hi ha una partida per a alts càrrecs en el pressupost de 55.000 euros. Cert? Jo li ho reconec, que ho sàpiga tot el món. 55.000 euros, una partida per a alts càrrecs en el pressupost. S'ha cobert aquesta partida mai en el nostre equip de govern. Per què? Perquè nosaltres no arribàvem al total. És per això que el secretari li diu que encara tenen en aquesta partida vostès 30.000 euros que se'l podran gastar. Perquè nosaltres no ens el gastarem. Que existisca una partida no significa que te la gastes. Així n'ha de clar. Dit això, els 18.000 euros per viatges, estic flipant en colors. Li preguntaré al secretari, perquè no m'he gastat ni un duro mai. Bueno, mentira. He començat, passava alguna factureta que havia d'un pàrquing perquè ja estava fart de pagar-me en 760 euros, que se me quedava en menys de 500 euros, pagar-me jo els pàrquings, pagar-me jo la gasolina, pagar-me jo el desplaçament a València cada 2x3. I vaig dir, n'hi ha una partida per això? Sí, podeu consultar-la en intervenció, preguntar tots els gastos que jo he tingut de viatge. Hi hauran sigut 3 o 4 facturetes en aquest sentit. Però bueno, ara sí que tenen accés a tota aquesta documentació i la poden consultar. Dit això, no especulem res. Nosaltres, és que ja no sé a qui contestar, perquè com tots m'interpel·len, ja no sé a qui contestar. M'ho tinc que apuntar. Dient, no, estan especulant, perquè vostè... el senyor Carles ha dit, a saber lo que s'anaven a vostès a pujar. Vale. Podem especular a saber el que ens anaven a pujar. Ho sabem perquè portàvem un pressupost. Portàvem un pressupost a este pleno que tombare. Un pressupost. La pujada era 0. La pujada nostra era 0.
Sí que se sap. Nosaltres portàvem una pujada 0. No és especulatiu, és real. Portàvem una pujada 0. Ara, nosaltres mos gastàvem, perquè ho sàpiga tot el poble, 42.560 euros en l'equip de govern. És que estem aquí, els 4, en sous. El nou equip de govern vos costarà a tots 69.328 euros, quasi 70.000 euros. Han de treballar de valent, perquè quasi van a doblar el que cobràvem nosaltres, i això el poble tindrà que fiscalitzar-ho també, no sols nosaltres. Els números clarets. El número claret. D'acord? 26.000 euros més que nosaltres. 26.000 euros més que nosaltres. Clar, després ja podem parlar de futbolistes, de mònimes o el que ens doni la gana. Y de fichajes. I fitxatges, vull dir, està clar? Està clar. Vull dir, més clar, aulla. Són 2 menys, que això no són 42. Que són 2 menys. Això no és Pero 2 meses no dan eso. S'han pujat el sou i eixa la quantitat que se l'han pujat està més car que l'aulla, però no. Tres concejals. Això és el que ha pujat, la dedicació al poble. Això és el que ha pujat. La feina és la mateixa, entre 4 i entre 6. Si la feu, si no la feu no. Nosaltres la fèiem. Bueno, va, Ara li toca fer-la a vostè. exacte, Ara li procura que toca la fer-la a farem. vostè. Bé, anem a votar. Anem a votar ja? Sí, no? Vol dir alguna cosa més? No. És que el dia de pressupostos a mi m'he tallat, però jo li sé parlar, perquè veig, hi ha que parlar de democràcia i de qualitat democràtica. No. Jo li he deixat parlar a vostè en tots els plenos tot el que ha volgut i més. Excepte el de pressupostos. Tot el que ha volgut i més. Excepte el de pressupostos. Home, estava claríssim i seria tot ja. Estava ja tot entonces lligat ja i me ben callo, lligat. ¿no? Estava tot ja ben lligat. On està això? On està el... Sí, Vale. en contra. On està la proposta del cop? En contra, per l'amor de Déu. Espera, a veure si... No ens equivoquem, no ens equivoquem. Bueno, la proposta d'acord és aprovar amb efecte del dia 20 de juliol el règim de dedicació i retribucions dels membres de la corporació en els següents termes. Ocuparan els seus càrrecs en règim de dedicació parcial els següents regidors: Festes, Tradicions, Joventut, Ocupació i Benestar Social, Higiene Juste Cortés. Urbanisme i Gent Major, Carles Fontestat Muñoz. Esports, Educació, Dona i Igualtat, Sanitat i Salut Pública, Natasha López García. Hisenda, Comerç, Indústria i Contractació, Elisabet Gómez Rufas. Medi Ambient, Platja, Parcs, Jardins i Agricultura, Ramon Guillén Ros. I personal, seguretat ciutadana i mobilitat, cultura, transparència i participació ciutadana i comunicació, Álvaro Montañés Fontestat. Tercer, fixar el següent règim de retribucions. Álvaro Montañés Fontestat, alcalde, 60% de dedicació, 14.000 euros en 12 pagues. Higiene Juste Cortés, primer tinent d'alcalde, 50% de dedicació, 11.704 euros en 12 pagues. Carles Fontestat Muñoz, segon tinent d'alcalde, 50%, 11.704 euros en 12 pagues. Maria Natasha López García, regidora, 40%, 10.640 euros en 12 pagues. Elisabet Gómez Rufas, 40%, regidora, 10.640 euros en 12 pagues. I Ramon Guillén Ros, 40%, regidor, 10.640 euros en 12 pagues. Aquest és l'acord. Vots en contra? No. Vots a favor? Val. El següent punt és donar compte de l'expedient 468-2020/2020, organització i disposicions comuns de control intern.
simplement s'ha de donar compte d'un informe de control intern. És veritat que, així me pot ajudar el secretari, s'han posat en marxa enguany, l'últim any, unes quantes licitacions i això cal reconèixer-li a l'anterior equip de govern. Continuarem en aquesta línia i realment aquest informe és millor. D'acord, aquest informe es realitza d'acord amb l'article 213 del text refós de la llei d'hisendes locals i l'article 37 del Reial Decret 424/2017 que regula el control intern en l'àmbit dels ens locals. Aleshores, és un informe que es realitza en caràcter anual en el marc de la realització dels comptes anuals de l'exercici precedent i que té per objecte analitzar quines han sigut les principals anomalies detectades de cara a poder corregir aquestes anomalies en l'any següent. Les principals anomalies detectades a través dels informes de fiscalització emesos per la meva companya que em va precedir es troben, com estava comentant l'alcalde, en l'àmbit de la contractació pública, però que ja s'estan ficant solucions en les licitacions. I aquestes són les principals anomalies que s'han detectat de cara a les despeses. Algun torn de paraula? No, simplement li vaig comentar ja en comissió al secretari perquè jo en diverses ocasions me posava reparos en algunes factures perquè darrere de les factures no n'hi havia contractació i s'havia prestat ja el servei. Dit això, en este secretari, perquè no hem tingut altres en el nostre equip de govern, farem una seqüència, una programació de licitacions i totalment d'acord. Vull dir-te, la millor situació i la major transparència se dona quan se trau una licitació totalment legal i s'arriba fins al final. Jo m'imagino que totes les licitacions que nosaltres començarem i encetarem s'acabaran i tindrem contractes legals en vigència. Crec recordar que nosaltres ne farem com 7 o 8 i quedaran altres 7 o 8 per fer. També li vaig comentar al secretari que aquest informe a mi m'haguera agradat, que no l'he consultat, simplement de paraula, li ho vaig comunicar en comissió, m'haguera agradat aquest informe dient quins són els procediments i quines són les licitacions que ja s'havien obert i en quin procés se trobaven. És a dir, a soles, un informe en el que te diga estos són els defectes però no hem fet tota aquesta faena, també me pareix incomplet i li ho vaig comentar al secretari en comissió. I vam estar d'acord. Dit això, no n'hi ha més que dir. Bueno, no s'apura que ara tindrà 3 mesos per poder entrar va poder tindre temps per a entrar en la informació. Bé, el següent punt del pleno... Senyora alcalde, li agradaria que ens portara en els plenos algo d'àuria, perquè al final... Té tota la raó. Al final la boca la tinc ja... És la inexperiència, no s'apure. El pròxim estarà millor. Li agrairia perquè al final... El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de la sentència que tenim que han rebut en contra i llisc... El procediment es va liquidar una plusvàlua l'any 2018. La persona que se li va cobrar va presentar un recurs de reposició que l'Ajuntament va desestimat. Es va recórrer a la via contenciosa administrativa. La secció tercera del Juzgat de València li va donar raó a l'altra part. L'Ajuntament va recórrer i el TSJ, la sala corresponent, va confirmar la sentència en contra nostra. En aquest punt, l'assessora legal de l'Ajuntament, l'assessora jurídica externa de l'Ajuntament, el que ens diu és que no val la pena recórrer més perquè tornarem a perdre la sentència i, a més, incurriríem en gastos d'interessos de demora. Per tant, aquesta decisió el que ens obligarà és també a prendre mesures econòmiques perquè damunt també, a banda dels 60.000 euros que tenim de dèficit, ara això també ens afectarà a la caixa.
Y pasa a llegir la sentencia, que es desestimar el recurso de apelación interpuesto por el Ayuntamiento de Massalfassar, presentado por tal, contra la sentencia dictada por el Juzgado de lo Contencioso Administrativo número 3 de Valencia, que estimó el recurso contencioso interpuesto por el mercantil Granville contra la liquidación del impuesto de terrenos urbanos por importe de 117.686,15 euros por la transmisión de un solar sin edificar formalizada en escritura pública de fecha 7 de 8 de 2018, confirmando íntegramente la sentencia y condenando a la Administración al pago de las costas procesales de la segunda instancia a la cuantía máxima de 2.000 euros por horas de trabajo. Vale, simplemente es donar compte d'esta sentència. Passem ara, si no m'equivoque, a la part de control de les resolucions de l'Ajuntament, però bàsicament són resolucions de vostè, perquè són del dia 21 de maig al dia 21 de juliol, alguna he fet jo, però la gran majoria són de vostè. I les factures també són, bàsicament són de vostè. Autocontrol. Autocontrol. Val? No sé si tenen alguna pregunta. No, és que torna a lo mateix. Vull dir, avui vaig dient totes les seqüències perquè ho sàpiga. Avui, aproximadament a les 12, quan he tingut accés a les factures i als acords plenaris, als acords d'alcaldia. També dona per suposat, perquè la institució està per damunt de vostè i per damunt de mi, que de la mateixa manera que jo vaig assumir el traspàs d'una legislatura a una altra, ara li tocarà a vostè assumir i jo controlar. Ixa és la dinàmica normal en les institucions. Entonces, dona per bones aquestes factures que no he vist i dona per bones aquestes resolucions d'alcaldia que no he vist. Però que són de vostè, bàsicament. Jo torno a dir que no he vist. I no tinc res més que dir. Jo crec que és un procés que hem de dur en absoluta naturalitat. No, jo el veig en absoluta i total naturalitat, evidentment. Ara me toca controlar-los a vostès. Antes me controlaven vostès a mi. Però a més és que jo estaré encantat de que ens controli. Bé, encara que si no està a l'ordre del dia, hem d'incloure pregs i preguntes. Sí, bueno, és que... però no l'ha portat jo li he passat ahir, però ell no l'ha pogut. Val, pregs i preguntes primer de l'Ajuntament, dels regidors, i després no sé si hi ha també alguna del públic. Sí, claro. Primer nosaltres. Sí, però és que no veig allí. Dos. Primer nosaltres. Sí, vale. Àngel, s'ha dit Àngel i Amparo, no? Amparo també volia, tu també? Tu primer, Àngel? Sí. Jo, anem a veure. Volia preguntar-li a la regidora de Sanitat, que vostè no, però vist, a veure, nosaltres durant tot el tema del Covid han tingut una sensibilitat en el que és l'alcaldia i la regidoria de Sanitat en el tema de precaució. En el consultori hi havia una persona que estava allí de apoyo a tots els treballadors del consultori que se passava tot el dia netejant, obrint la porta, quan la gent entrava, obria la porta, netejava els pomos, simplement per el tema del Covid. I aquesta persona ha anat al consultori i més s'han dit que ja no va a netejar. Volverà saber per què, si s'ha llevat aquesta persona y por qué. Pues no hemos dado orden de que no esté esa persona, realmente. Sí que fui a hablar con Amparo, le pregunté si había control de temperatura, hay un gel higienizante en la entrada, pero es cierto que le pregunté y me dijo que iba la persona de la limpieza y que no sé quién había dado orden de que no acudiera, no tengo ni idea, sinceramente. Acabo de aterrizar y me sorprendió y yo le pregunté también, digo, no hay asistencia y dijo que en el nuevo centro de salud ya no tenía. No, porque hemos ido al consultorio médico por cosas personales y he preguntado y no, esa persona ya no va allí. Ya no va a limpiar, no sé. És important per la qüestió de salut. De sanitat. És un tema molt delicat. És un tema delicadíssim. Bueno, bona nit. Jo volia preguntar-li a Higinio, com a regidor de festes, que estàveu tan preocupats antes de si anem a fer alguna cosa o si no anem a fer.
Entonces, si lo que ya estaba programado se va a respetar y se va a hacer. Sí. Pensant en la xemeneia del poble i també pensant en la gent forastera, que el tema cultural ha sigut un tema molt danyat per el Covid, con lo qual si se anulen coses, pues jo penso que no, per ell sobretot no seria molt adequat pensant en la cultura i el bé que es va córrer. Anem a seguir fent actes culturals en el mes d'agost. Tot els del poble, els artistes del poble es va quedar íntegrament, tot el que anava de gent del poble. Hem fet alguna modificació, que dins d'aquesta modificació encara ha entrat un altre artista més que és del poble, que antes no estava, o sigui que tenim un només del poble. I si vols te puc dir les modificacions que havíem fet. No falta. Era curiositat per va seguir endavant, els del poble no s'ha tocat a ningú, si s'ha tocat alguna cosa, els de forasters, ja t'he dit que hem incluït a un altre del poble que no estava inclòs i que està dins del SARC, que tu ja saps de què va el tema este, i ja està, si era això el que t'interessa. Te podria dir també si vols el canvi d'això i si no quan ho publiquem ja ho veureu. Vale? Gràcies. Respecte a la programació del llibre de festes, no sé com qualificar-lo, no sé si és fals o què. Volia deixar clar que quan vam entrar a l'Ajuntament i vam preguntar per el llibre de festes que vau repartir, ens van dir que no hi havia res contractat. Estaven coses del SARC demanades, però no hi havia res contractat. Per això hem pogut deixar de fer algunes de les coses que havíem programades, per exemple el concert de Ramonets, perquè no podíem garantir una seguretat en un concert en xiquets que no estiguin assentats en una cadira, i hem modificat, per exemple, el correfoc, perquè tampoc el correfoc com a tal no se podia fer, i vam parlar Higinio va parlar en els dimonis i hem canviat això a proposta d'ells, vull dir que nosaltres no hem sigut en absolut rompedors en el que estava fet, però hem de deixar clar que el que hi havia al programa de festes no estava tancat, estava demanat al llarg de l'any al SARC i estava posat ahí. Però entonces és el que nosaltres hem vist en els expedients. Entonces, també vull que quede clar que en cap moment aquest equip de govern no vol ni la cultura, al contrari, hem afegit coses que no hi havia, esports, activitats infantils o altres activitats infantils per a completar un poc aquest programa de festes. També volia aclarir-ho. Sí, jo... Tot el que hi havia en el llibre... Bueno, no era un llibre de festes normal, era un programeta. Tot el que hi havia en aquest programeta tenia el seu contracte i la seva factura pro forma. Tot. Inclús unes cosetes que anàvem a fer en abril que se tingueren que suspendre per el Covid, les passarem a setembre en una data aproximada, i això també tenia contracte i factura pro forma. Tot tenia factura i contracte pro forma. I inclús jo me vaig atrevir, per lo que vos dia jo de no perdre, de que la cultura no perga tants diners, les tres contractes que tenia jo panguany, que era l'orquestra de les paelles, l'orquestra de la cabalgata i el musical, com enguany era impossible degut al tema del Covid, se va fer un contracte nou estrès per l'any que ve. Tot tenia el contracte i la factura per forma. I per això he parlat amb ells i ja que havia parlat amb ells sabem que seguir parlant. No, però com la va dir que no hi havia contractes, sí que n'hi havia de tot. ¿Algún regidor o algo más que dir?